L'estratègia València Ciutat Saludable està impulsada des de la Regidoria de Sanitat, Salut i Esports de l'Ajuntament de València. L'Organització Mundial de la Salut defineix la salut com l'estat de complet benestar físic, mental i social, i no sols l'absència d'afeccions o malalties. La ciutat és l'àmbit territorial més pròxim on la persona, les famílies i les comunitats viuen la seva vida. L'Organització Mundial de la Salut defineix la ciutat saludable com aquella ciutat que està contínuament creant i millorant l'ambient físic i social, així com potenciant els recursos comunitaris que possibiliten que les persones es recolzen mútuament en la realització de totes les funcions de la vida i en el desenvolupament del seu màxim potencial humà. S'han generat 6 espais de treball a través dels quals s'ha articulat la participació del personal tècnic municipal i de servicis sociosanitaris, així com dels agents de la societat civil valenciana. Amb ells, hem elaborat la diagnosi inicial i hem identificat els actius per a la salut per a generar el primer mapa d'actius de la capital valenciana. Entorns sans i segurs per a facilitar estils de vida saludables. Els determinants de salut són aquelles condicions mediambientals, culturals, socials, econòmiques i polítiques que afecten la salut de les persones i generen desigualtats injustes i evitables que cal abordar per aconseguir l'equitat real. A partir dels espais de treball tècnics i de ciutadania, es constituirà la taula intersectorial de l'estratègia València Ciutat Saludable, com a òrgan estratègic de consulta de l'Ajuntament de València.